Esteve a preparar una notícia nova. Càritas té una nova campanya per cuidar el medi ambient. Càritas té una nova campanya per cuidar el medi ambient dels seus ecosistemes. El pròxim 9 de novembre, a les 8 del matí, Càritas es reunirà a totes les escoles Illes. I si voleu apuntar, només teniu que entrar a la pàgina web i us donarà una camisa i el pròxim 10 de novembre a les 8 pujareu al Montuber amb bosses de basura per a replegar i netejar la muntanya. Si no eres molt de muntanya, pots fer un donatiu en la pàgina web. I si tu vols continuar, el 24 de novembre pujarem al Montgó de Dénia i més endavant el Pic Veleta, el Montcayo i el Veleta. Així, entre tots i totes, netejarem les muntanyes i el món. Així es queda la nova campanya. Hola, soc Álvaro. La pandèmia afecta els animals en la pandèmia. Es redueix la contaminació. La capa d'ozó es tanca un poquillo més, però també hi ha coses ruïnes, com per exemple, com la gent no va a les muntanyes perquè no pot eixir de casa, no deixa menjar i els animals baixen a per menjar. I es veuen forats de terra, bellotes obertes, etc. Tenen molt més terreny i ja no tenen por a la casa. Tot això gràcies a que la gent no pot eixir de casa. Els ecosistemes aquàtics. L'any passat, uns científics van trobar en l'aigua a un animal que tenia llaunes en el cor. Se li van quedar mensajes. Tenim que cuidar els nostres ecosistemes aquàtics, perquè si no els animals que viuen en l'aigua es moriran i no tindrem per menjar tot el que mengem de peix. No tenim que contaminar tant el mar, perquè si no els animals no podran viure. Tampoc tenim que malgastar l'aigua de l'aixeta. La importància de realitzar per la cura de nuestros ecosistemas. Hace unas semanas encontraron un animal enfrente de una tienda y la contaminación está disminuyendo por la pandemia. Encontraron 29 animales muertos en un bosque y 30 animales muertos en el mar. Ahora a los basureros les gusta recoger y hay menos coches en la calle porque los guardabosques. L'ONCE farà un event per a poder recaudar diners i vendran samarretes, gorres i balons. L'any passat se'n van replegar més de 3.000 euros. Ja veurem si aquest any passa el mateix. La millora dels ecosistemes. Gràcies a la pandèmia, els ecosistemes han millorat molt. El coronavirus, que ha fet que la gent es confine, això significa que no surten tant de la casa, els ecosistemes, els animals, estan molt més ben cuidats. Algo que també ha millorat és la capa d'ozó, que ha millorat i això demostra el que contamina l'ésser humà. Els animals estan més lliures que abans. El fa poquet es va veure una família de raboses en el dia i en el cel de Gandia i Xeraco s'han vist molts porcs en gros. Nosaltres pensem que no tirar paper a terra i s'ha d'usar una mica els cotxes. És molt important cuidar el nostre planeta, perquè la gent no té cura, porque pensen que no pase res y no le hace daño. Y si seguimos a eso, todo empeorará más. Por esto no tienes que tirar las cosas al suelo ni al mar porque no es real. Sobre el COVID. Per el Covid-19 hem aprendit que per no eixir de casa l'aigua s'ha contaminat un 70%
que l'any passat. I ja que poden eixir, els vehicles no hem pogut usar i tampoc tirar basura en l'aigua. I ara que ja podem salir, tenim que fer el bon fer i no contaminar tant en vez de ir en cotxe, ir en bicicleta o andant. Acte benèfic de la ONG. La ONG ha reunit a molta gent en la plaça Escola Pia, que l'han cridat la plaça dels ecosistemes. La ONG ha fet un acte benèfic per a cuidar el medi ambient. S'ha reunit molta gent per ajudar els ecosistemes. Ja han fet tallers de tot tipus, com plantar arbres, tirar els papers en corresponga, el vidre al vidre. La ONG recomana llançar cada cosa a la seva paperera per a no danyar el nostre ecosistema. La ONG sempre ajuda. La pandèmia. El dia 23 de novembre van fer un experiment. Van crear el virus. I un dia l'alcalde Gandia va parlar amb els del govern i van decidir que es tancaria tot. Des que l'alcalde Gandia va tancar tot, el medi ambient està més net i els animals respirem millor. Els animals marins moren per la contaminació. Si seguim així, tot el mar se contaminarà. Els animals marins moriran per la contaminació. Les persones estan fartes de viure en una ciutat tan bruta com aquesta. Per això han decidit, han parlat de que hem de netejar aquesta ciutat. Però algunes persones es negaven a netejar, pensaven que estava molt neta, però no era cert. Solament no querían treballar. Entonces comenzaron a barallarse. Después de más también se seguían barallando. Pero una de las personas va a dar cuenta de que estaven embrutant més la ciutat, perquè estaven llançant-se societat. Per això, les persones que volien limpiar i les que no es sentien molt arrepentides. Adeu y buen cap de semana. Adeu. El objetivo de Pongo. Una ONG que es diu Pongo agafa un nou objectiu. L'objectiu de Pongo és restaurar els ecosistemes marins, perquè després de diverses investigacions han descobert que l'ecosistema aquàtic està molt perjudiciat. Ja s'han encontrat més de 100 animals morts només per el mar Mediterrani. Això és cert, tenim que parar, perquè tots els camions de basura que tiren el fem al mar el perjudiquen moltíssim. A més, tu sabies que quan tu tires un plàstic que tu tardes un segonet, tarda en desfer-se més de 1000 anys? Recollida de fem amb la ONG Vida Natura. La ONG Vida Natura ha fet un acte benèfic per a cuidar el medi ambient. El passat dissabte, 7 de novembre, la ONG Vida Natura va realitzar un acte benèfic per a recollir diners i així fer una recollida de fem a la platja de Gandia.
tots estaven en la plaça de l'Escola Pia. Van fer un muntó de jocs, activitats i carreres. I tots els que van participar diuen que va ser un èxit de dia. L'acte va durar 2 dies. Quan estava acabant-se el diumenge, van comptar i tenien 5.602 euros, gràcies a qui van anar 1 milió de persones. Rondant per les 7 de la vesprada, tots van anar a la plaça de Gandia i van recollir tot el fem que pogueren. La ONG confirma que d'ací uns mesos van preparar el tracte benèfic. El Covid-19 afecta positivament als ecosistemes. El Covid-19 ha fet que ens confinem. Per això, els animals han baixat als pobles i ciutats a visitar els seus anteriors ecosistemes. Gràcies a que ens confinem, l'agujero de la capa atmosfèrica s'ha cerrat un poquet, però no ha servit de nada perquè només podem salir tots hem arruïnat otra vegada tot això. El canvi. Reciclar és molt important per als nostres ecosistemes i també per als animals. Per a millorar el nostre voltant, n'hi ha que intentar reduir la contaminació i reciclar per als nostres ecosistemes que estiguen nets. Jo pense que podríem reduir aquesta quantitat de contaminar. Per així beneficiar els ecosistemes, els animals, la vegetació i també per a la nostra salut. Podem fer-ho. El medi ambient. El medi ambient ha millorat quan s'ha anunciat tot de la pandèmia. Os convida a una festa per a ganar diners i beneficis per als animals i que recicleu. Els animals i la pandèmia. La pandèmia va començar fa molt de temps. Es van confinar 14 dies i per a com anàvem molt mal es van confinar 14 dies més. Els animals es van escapar de la seva casa, van vindre a pobles i ciutats. Impacte sobre ecosistemes aquàtics. Ecosistemes aquàtics hem millorat en el confinament, hem relaxat la contaminació en els ecosistemes aquàtics. Antes, en el mar, hi havia molta contaminació. I ara, gràcies al confinament, hem relaxat un poquet. En el mar hi havia plàstics que sense voler tirem al mar. I es desfà i contamina molt. També en el confinament hem millorat i la capa d'ozó s'ha tancat un poquet. En el mar no n'hi havia plàstics i els peixos evolucionaven i hi havia més. També hem de cuidar el medi ambient perquè o si no podríem menjar salmó, peix, carrancs, lòtxines, gambes. Reciclar és bo. Hem de reciclar per a que tots els ecosistemes se recuperen, perquè estan molt destrossats. En 2020, tots els ecosistemes estan en la llista d'extinció, perquè molta gent del món no recicla res. Si la gent que no recicla utilitza les coses i les tira al medi ambient, per exemple, el plàstic al mar o el cartó a l'herba, no fem res. Pot disminuir molt la fauna i la flora. Els ecosistemes recuperen el salut. En
els dies s'han trobat molts animals pels carrers. Els animals que havien en Gandia estan recuperant el seu territori. Moltes persones han vist animals per camí. Hi havia una revolta davant de carrer. La ONG realitza acte benefici. El passat 5 de novembre, la ONG realitza una campanya benèfica per a poder mantenir l'ecosistema net. Va anar molta gent i van recaudar molt de diners, i amb aquests diners van poder netejar algun que altre estanc i van netejar la mar a fons. Ha tingut molt d'èxit. Els ecosistemes aquàtics. És molt important cuidar els ecosistemes aquàtics per poder tindre peixos. Vaig a parlar-vos de... Si no cuidem els ecosistemes aquàtics, no podrem tindre peixos, perquè si tirem molt de fem al mar, els ecosistemes aquàtics esperaran de fem, i si els peixos s'ho mengen, nosaltres, al menjar-nos-ho, ens podrien contaminar. Al confinament, els ecosistemes aquàtics es van buidar de fem, però ara, al llevar el confinament, ja ho han tornat a destrossar. Avui vaig a parlar-vos de cuidar els ecosistemes, perquè els peixos se moren per els plàstics i pues així no reduïm els ecosistemes. La pandèmia i els animals. Els animals i la pandèmia ajuden a la Terra. Els ecosistemes han millorat gràcies al Covid-19. En Gandia en van morir peixos grans i en Palma, Mallorca, una pantera. I sobretot, la que més ha millorat és la capa d'ozó. I ven més animals i nosaltres no estem vehicles ni contaminant el medi ambient. Els animals no sentien ruido, entonces quisieron aprovechar a la ciudad. La importància de cuidar els ecosistemes aquàtics. Els ecosistemes són molt importants, però això n'hi ha millorar-los. Els ecosistemes, per la pandèmia, han millorat. Per això, perquè no hem anat tant a la platja i no hem tirat tant de plàstic i fum. La importància dels ecosistemes aquàtics són molt importants. Per això, n'hi ha que cuidar-los. Els ecosistemes aquàtics, perquè si no tirem i tirem plàstic, els animals es queden atrapats en el plàstic i es moren. A més, els plàstics tarden milers d'anys en fer-se. La importància de reciclar. És molt important reciclar per als nostres ecosistemes. Més perquè la fauna i la flora es poden morir.